Per arribar a ser pilot de parapent, doncs, primer es necessita fer una formació en una escola reconeguda per la Federació Aèria. Els cursos els tenim dividits en diversos nivells. Un nivell d'iniciació, que per nosaltres és el més important i al que li donem més importància, que és aquest curs en el que tu, sense saber res, comences a fer inflades a terra, comences a fer unes teòriques per entendre aerodinàmicament per què vola un parapent. A partir d'aquí, que fan les inflades a terra, ja comences a controlar i entendre una miqueta el mecanisme del parapent. Fem uns biplaces didàctics per aprendre com pilotar, què se sent, com girar, com plantejar l'aterratge. I al final el que fem és un curs que no li donem uns dies, sinó anem per objectius. Si tu compleixes els objectius, cadascú té la seva velocitat d'aprenentatge i la seva habilitat. Hi ha gent que és més ràpida, hi ha gent més lenta, i pensem que el nivell d'iniciació és el més important perquè la gent després pugui decidir si és el que li agrada, si era el que esperava. Un cop feta aquesta formació, que té parts teòriques, parts pràctiques, es pot accedir a l'examen. Aquest examen doncs, simplement es mira el nivell de cada pilot i si és apte o no apte per obtenir la titulació de pilot. Avui s'estan examinant un total de 24 alumnes aspirants a pilot. L'examen consisteix en una part teòrica que ja es va fer abans d'ahir. La part teòrica és un examen d'unes 52 preguntes que s'aprova amb un 75% d'encert i hi ha 4 apartats que diguem-ne segmenten la part del coneixement que ha de tenir cada alumne de l'aeronau, de les condicions, de la meteorologia i del pilotatge. Online es fa l'examen teòric, amb uns coneixements que cadascú el fa des de casa i els permet no haver de desplaçar-se, i aquí es fa la part pràctica, en la qual fan 2 vols. I aquests 2 vols han de demostrar que saben realitzar correctament una maniobra de descens ràpid, control en girs i control en capcinejos. A fi de comptes, el que considerem aquí més important és que sàpiguen enlairar-se i aterrar i que si tenen un aterratge d'emergència ho puguin fer. Hi ha maniobres com els dofins o els girs 360 o fins i tot les orelles, que són maniobres per poder aterrar i perdre alçada, perquè de vegades els pilots volen baixar i no poden per les condicions tèrmiques. Totes aquestes maniobres que les tinguin dintre ells i amb habilitat suficient per practicar res per lliure. Al final el que una federació fa és certificar la teva validesa com pilot. Que al final l'objectiu de tot és evitar accidents. És que ens assegurem que no hi ha intrusisme ni piratisme, ni que tothom passa per una formació sèria en què tothom hagi de fer un mínim de vols i tothom hagi de tenir una mínima experiència per sortir a volar tu pel teu compte. Per iniciar-te en el parapent a Catalunya és un lloc ideal perquè a les 4 províncies te pots iniciar amb el parapent i tenim un clima que ho permet volar gairebé tot l'any, tot i que la bona temporada és durant primavera a la tardor, però tenim des de Girona, tenim escoles de vol a Girona, entre Girona i aquí la província de Barcelona-Lleida també hi ha, o sigui que gairebé tens a l'abast, depèn la teva zona on tu visquis, que pots apropar-te a una escola propera a la teva zona per iniciar-te en el parapent. Era el meu somni de sempre. El que no sé per què vaig tardar tant en apuntar-me. I amb això del coronavirus i tal, penses més en les coses de la vida i tal, i volia fer-ho. Es un deporte, parece que es físico, pero no es físico, es muy psicológico. Y has de estar muy concentrado y la verdad que me gusta. Yo he llegado sin experiencia, he hecho un par de tándems, ya está, casi un piloto de 2 segundos, ya está. He llegado a una Orgaña a empezar a aprender y hasta los primeros saltos, los primeros vuelitos y tal. Y después un mes y pico estamos aquí y de verdad aquí es un súper buen sitio de hacer el examen.
Bueno, el parapent és una passada, que diria jo. Al final tu estàs amb el teu medi natural, volant, estàs sol, has de prendre les decisions sols, no depens del director general de la companyia, ni depens de l'enllaç sindical, ni de si el banc et deixa els diners, sinó que directament ets tu, amb el teu hàbitat i amb una motxilla petita pots arribar a fer, com aquest any s'han fet, que s'ha batut el rècord d'Espanya, que és 360 quilòmetres, no? L'activitat de parapent sembla ser que està creixent, cada vegada hi ha més gent que té ganes de volar com un ocell i en conseqüència cada vegada hi ha més exàmens i més gent que es vol examinar i més gent que aprèn a volar. Volar és bastant inexplicable, és una activitat que s'ha de provar. Actualment es pot volar en biplaça, es pot fer un curs, és molt assequible per tothom. Volem amb nens, volem amb iaios, volem amb discapacitats, volem amb tothom. No hi ha excusa per no volar. I aprendre a volar també és molt assequible, és fàcil, és pràcticament una activitat que pràcticament tothom pot realitzar. Es permet preveure un futur per l'activitat molt bo, molt bo.